ya. Para l'Indi. Bernat! On és el Bernat, que no el veig? Aquí, mira! Ai, com corre! Ara se'n va amb aquesta altra. On és el Bernat? On és el Bernat? Aquí! Mira, hi ha més! Ui, quantes casetes! Mira com es tapa. Oh! Com es tapa, mira'l. Ui! Guarda quina pilota. Espera, que van a hacer una foto. Espera, no, espera. Eta!